ens dirigim cap al punt. Ens hem de moure realment, normalment. CLAP és l'aplicació guardonada en el primer concurs FIBAPS, que promou la Facultat Informàtica de Barcelona de la UPC i patrocina el Mobile World Capital. Permet visitar una ciutat a través del film Amélie i de forma interactiva. L'equip premiat de París és un dels 11 finalistes del concurs universitari mundial d'enginyeria del programari en l'àmbit de la mobilitat en les aplicacions mòbils. L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, ha lliurat el guardó en el decurs de l'11a edició de la Festa de les Tecnologies de la Informació, Festivity, dedicada enguany precisament a les Smart Cities. Es transformarà o ens pot transformar en part l'economia d'aquesta ciutat. I ara tenim l'atreviment de ser una Smart City, però no de ser una Smart City quan se vulga, sinó de liderar el moviment Smart City, fem una aposta per el que en diem el City Protocol i fem autènticament, jo crec, un gran esforç a la ciutat. Entre les quatre mencions que reconeixen trajectòries i projectes de noves tecnologies hi ha la de l'Oficina Virtual d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament Barceloní. Crec que hem de traslladar una mica aquest compromís de facilitar que gent emprenedora, joves, empreses, tinguin la capacitat de tirar endavant nous negocis, nous projectes, perquè serà la manera en què la recuperació econòmica acabarà traslladant-se a tota la gent que avui, amb els índexs d'atur, doncs continua tenint greus dificultats. No? Per tant, aquest desequilibri hem d'intentar que d'alguna manera vagi convergint cada vegada més amb un aprofitament per generar riquesa, llocs de treball, i que d'aquest progrés que les tecnologies ens ofereixen se'n pugui beneficiar tothom. Més de 500 persones han assistit en la que és, sens dubte, la trobada per excel·lència del sector de les tecnologies de la informació i la comunicació a Catalunya. Smart City, oportunitat i necessitat?